soc el Raül Garriga Sait, soc a la llibreria Finestres i us recomanaré 3 llibres. El primer que us volia recomanar és La memòria personal d'Antoni Tàpies, que tot i que Tàpies sigui molt conegut com a pintor, jo crec que és un llibre molt desconegut aquest i que per mi és interessant per diverses coses. Primera, naturalment, a qualsevol persona que li interessi l'art o l'obra de Tàpies, aquest llibre li ensenyarà un munt de coses, però a més aquestes memòries són un retrat meravellós de la Barcelona de just abans de la guerra i just després. I jo he trobat poques memòries de barcelonins que expliquin tan bé què va passar a Barcelona aquells anys. Per tant, doncs, aquesta és la primera recomanació. La segona és un recull d'assaig sobre art de Boris Groys, que es titula La lògica de la col·lecció i altres assaigs. És un llibre sobre art, sobre estètica, que desplega una manera de pensar que m'ha semblat fascinant. Parla dels museus com a esglésies per a coses, per exemple, i reflexiona sobre la manera com els museus transformen les coses que hi entren a dins. I a més té una prosa molt clara, molt lluminosa, és un gran assagista, trobo. I finalment, el poema de Gilgamesh, que potser no necessita presentacions, però en tot cas té una de les millors arrencades de la història de la literatura universal, segurament. És un poema que parla de la recerca de la immortalitat, un poema antiquíssim i que parla de coses que encara avui dia ens emocionen i ens fan tremolar i, per tant, recomano moltíssim que el llegiu. I finalment us ensenyo el meu llibre, Profecia, que és el que he vingut a presentar avui a la Finestres. Moltes gràcies. Yes, sir.